3. Gent de la Marina Alta, bona vesprada. Des del Maresme, des del llindar entre la província de Barcelona i de Girona, des de terres del Maresme, serveix aquest petit vídeo per donar les gràcies pel guardó obtingut en el certamen literari d'enguany. Si ja de per si és un plaer escriure, rebre la trucada dient que el relat que vaig presentar ha obtingut un guardó, doncs per què enganyar-nos, és un goig. Gràcies doncs als organitzadors i també al jurat, evidentment. Soc conscient que no hi ha un relat bo i els altres dolents. Sovint un jurat li costa valorar l'uns i els altres. Doncs repeteixo, donar les gràcies als organitzadors i també al jurat, desitjant que hi hagin, evidentment, futures convocatòries del certamen literari. Dit això, doncs, malgrat no estar físicament aquí amb vosaltres, vagi doncs una abraçada, unes gràcies i un reconeixement. Moltes gràcies per tot i a reveure.